L'altre dia vam anar al Drone Art Show, Harry Potter al Fòrum de Barcelona. A la informació de l'esdeveniment deia que era accessible per a persones amb mobilitat reduïda. Arribem. I el primer que hem de fer és preguntar on és la zona per a cadires de rodes. Preguntem a una persona, ens envia a una altra, aquella a una altra més, i així una bona estona. Semblava el joc de l'oca, de casella en casella, fins que algú ens sabia dir on havíem d'anar. La sensació que em queda és que ningú sabia realment on ens havien de posar, com si no haguéssim pensat que hi podria assistir una persona en cadira de rodes. I quan n'arriba una, ja improvisaran. No és la primera vegada que em passa, i és una llàstima, perquè després aquests esdeveniments s'anuncien com a accessibles. Però l'accessibilitat no és només tenir un espai reservat. També és que tot estigui preparat perquè no hagis d'anar preguntant a tothom només per trobar el teu lloc. Per sort, el show va valer la pena. A la següent publicació us ensenyaré uns vídeos de com d'impressionant va ser. Perquè sí, hi ha coses que cal millorar en accessibilitat, però també hi ha moments que et deixen amb la boca oberta.